penseu que en aquella època ben just se sabia el que era un avió o se n'havia vist mai cap, no? I aquí, clar, havien de vindre pilots. I en aquella època s'escollien entre els més intel·ligents dels brigadistes voluntaris republicans, se'ls enviava a la Unió Soviètica a fer un curs bastant precari sobre pilotatge, que solia durar uns 3 mesos, i després ja els enviaven aquí, al país, per a fer les pràctiques damunt dels avions i, a més, en situació de guerra real, no? Avui en dia, per ser pilot d'avió necessites moltes hores i molts de diners, però en aquella època les necessitats eren aquestes, no? El problema, a més, que se trobaven quan arribaven aquí era que moltes vegades els avions eren monoplaces i només hi cabia una persona. I sí que és cert que venien instructors soviètics per ajudar a que les pràctiques d'aquests nous pilots fossin exitoses, però en un avió monoplaça només n'hi cap una de persona, no? I conten els mateixos testimonis que realment estos soviètics els deien, pues mira, aquí usted tiene estos botones y aprenda usted solo. I era un curs que durava uns 4 mesos. Els més hàbils passaven a la millor caza, els que tinguessin certes característiques de més temple, de més centrats, passaven a bombarders, i els que no superaven el que eren les proves de vol passaven o a navegants o a artillers. Moltes vegades a nivell individual podien haver altres problemes, com per exemple tindre temor a les altures, no? O estos avions que al final eren aparells que eren bastant precaris, que se coneixien poc i que alguna vegada causaven algun problemeta que altre. Però sí que és cert que la impressió que tenien era algo positiu el fet d'aprendre a volar. Lo trist era la situació de guerra real que tenien en aquell moment.